Tots els temes que tractaré ho intentaré fer també des d'una vessant molt personal i parlant de la pròpia experiència, però no és per explicar-vos la meva vida, sinó perquè és el que està passant a les escoles i el que ens està passant als docents. M'agradaria lligar-ho també amb el que ha estat explicant ella, de l'activisme, la reivindicació, de com ha de ser el paper del docent, i el tema de les esquerres, que realment les esquerres els últims anys governant i portant l'educació d'aquest país s'ho han carregat tot, s'ho han patat. Quan arriba el tema de la llei Wert, comencem a enfocar cap a Espanya com si fos cosa que ens ve de fora, però és que això ja ho teníem a Catalunya amb la LEC. Vull dir, ja ho teníem i això ho havien fet les esquerres aquí i precisament totes les lleis que estan vinculades amb les condicions laborals dels docents van molt enfocades en aniquilar l'esperit crític i en aniquilar l'activisme del professorat. I és el que deia ella, si no ens creiem el tema de la transmissió, doncs fem la lliçó i punt, i és el que estan aconseguint, malauradament. Pels interinatges i les substitucions, doncs tenim el decret de plantilles. Fa uns anys, quan se'n comença a parlar, hi havia molts detractors, hi havia gent que estava a favor, però ara si vas en una escola i parles amb els claustres, doncs posats en pràctica ja fa uns quants anys, i a més s'ha anat fent progressivament, des del darrer any tenim les entrevistes per escollir el personal, doncs veus que ja no agrada el decret de plantilles perquè s'ha vist el que és. Jo quan vaig començar ja fa 8 anys, tot això ja apuntava cap aquí, però sí que vinc d'una família molt implicada amb les escoles del SAPEC, que havien format cooperatives de pares, i tot això ho he portat sempre a dins. I veig com s'ha anat transformant. Abans els equips directius eren rotatoris, ara són escollits. I què passa amb el decret de plantilles? Doncs que des de les esquerres se'ns intenta vendre que és com una manera de controlar el professorat, però bé, qui controla l'administració? Qui controla els equips directius? Abans els mestres podíem ser crítics, però ara, clar, què ens hi va el ser crítics? Ens hi va el sou, i això és molt greu. Jo he tingut un canvi d'equip directiu aquest any, tenia un que més era democràtic, era participatiu, podíem criticar, podíem millorar. El d'aquest any no ho és. Clar, quan a tu et va una proposta de continuïtat en el centre, potser no et sumes al carro, quan ets una persona activista, estàs en els moviments socials, no t'ho creus, et sumes en el carro de dir, no aniré a fer la pilota, perquè també ens trobem això, mestres masells picant a la porta del despatx, que ara també els despatxos són com una altra cosa que s'elabora allà dintre els despatxos, perquè no és el projecte educatiu, són papers i papers i papers, també molt enfocats en el que se'ns demana des de les administracions. Doncs clar, tot això de criticar, però no criticar com a esport, no, criticar per millorar, doncs tot això ha desaparegut. Als claustres abans veies mans aixecades per participar, per col·laborar, i ara no. Ara, doncs, i què s'aconsegueix amb aquestes condicions laborals, amb el decret de plantilles? Doncs que tanques la porta a l'escola, dius demà serà dimarts, i ja està. Quan jo recordo els primers anys, arribar a casa, entrar a l'ordinador, passar-te hores i hores, voler millorar, voler fer les coses millor, i ara te n'adones que aquesta feina ni es reconeix, ni es valora, i tampoc és la voluntat, perquè els informes PISA, les proves de competències, a què estem destinant el temps a les escoles? Doncs a fer unes proves externes que ens donin uns resultats. I si no surten bé, perquè a la meva escola no surten bé els resultats, doncs ve l'inspector i ens fot una bronca que ens posa de volta i mig. Aleshores surts i dius, què faig? Què faig? O sigui, millorar els resultats, però com es fa això? Sense diàleg, sense participar... No, així no ho aconseguirem. El tema de les entrevistes també. Clar, molta gent diu, és que a l'empresa privada passa això, m'és igual el que passi a l'empresa privada. Primera, treballo en una escola, segona, és pública i no fabrico congelats. Estic educant nens i nenes i no m'importa el que estigui passant a l'empresa privada perquè això no és el que ha de regular l'escola pública, perquè el que fem és educar, no fabricar. I doncs
tot el que ens va conduint és que els mestres, amb aquests decrets que ens regulen si treballarem o no treballarem, si ens seleccionaran o no ens seleccionaran, doncs tinguem un altre caràcter que no afavoreix gens ni a l'educació, ni a la qualitat, ni a la innovació, ni a res que s'aproximi a la millora de l'educació. I sobretot, de democràcia, oblidem-nos-en, s'ha perdut totalment. Després també del temps, si parlem del temps, ara amb la vaga del 9 de febrer, que al final es va desconvocar, hi havia tot un seguit de reclamacions que si les mireu, doncs no parlen de condicions laborals estrictament del meu sou retallat, la meva paga extra que ha desaparegut, les hores que no estic fent, tot això no en parla. Parla de condicions laborals que estan estretament lligades amb la qualitat de l'educació que tenim avui en dia. Ara recuperem una hora lectiva i també el que m'agradaria transmetre, sobretot a les famílies, és que quan parlem d'aquesta hora, no és una hora que jo milloraré, o sigui, aquesta hora millorarà la qualitat de l'educació. No perquè tinguem més contractació de personal, perquè és veritat, amb aquesta hora hi haurà una contractació de més de 2.200 que tenir més gent a les escoles això beneficia, però perquè us feu una idea, parlo en el cas de primària, tenim 5 hores lectives. Aleshores, més o menys a què les destinem? Tenim una hora de cicle, que és que ens reunim els mestres de tot el cicle i bàsicament les utilitzem per informacions que es traslladen des de l'administració, equip directiu, és una corretja de transmissió, no de participació, això s'ha perdut totalment. Tenim una hora d'atenció a les famílies, que és bàsic, és la comunicació amb les famílies, una hora de comissions, a la majoria d'escoles hi ha treball per comissions que afavoreixen més o menys la participació i la inclusió de tot el professorat en els projectes educatius, una hora de formació, també lligat amb el tema de la formació del professorat, com l'estem fent ara i passa a la majoria de centres. Abans podíem demanar formació, ara 2 persones del centre fan la formació a la resta i aquestes persones... Però bé, el cas de la meva escola en aquest any, formació de matemàtiques manipulatives, però com ara canvia el programa informàtic del SAGA, que és per avaluar, es dirà Esfera, i ara a l'Esfera introduiran unes avaluacions per dimensions que no existien, doncs aquesta formació de matemàtiques manipulatives des del departament, en aquestes 2 persones els han dit que hem de fer graelles per traduir tot el que és l'avaluació de competències ara a dimensions. Jo no en tinc ni idea del que estem fent en aquesta formació perquè no ho he entès encara i no em considero tontet, més aviat. I us juro que encara no ho he entès, però aquesta formació més s'està utilitzant per les seves voluntats polítiques. Ara en direm dimensions, doncs vinga, ara aneu a fer això. I la millora. I a sobre la innovació pedagògica t'arriba per fundacions privades que entren a les escoles com la Caixa i ara la innovació també queda relegada a les escoles d'elit, a les escoles que tenen més temps, a les escoles que no tenen una complexitat com la meva i tenim una hora de nivell també i tot això, i quan parlem dels nens, doncs la realitat és que quan anem a avaluar els especialistes com jo, que tenim 1 hora o 2 cada grup a la setmana, basant en una avaluació i diuen no, aquest nen l'hauríem d'avaluar perquè té un pi. Ah, vale, té un pi. Hòstia, doncs no ho sabia. En el cas d'una escola d'alta complexitat com és la meva, tenim casos de violència de gènere, doncs ho hem de saber els mestres quan aquestes coses estan passant als nostres alumnes, perquè jo tinc un nen a primer amb 6 anys que el que pot dir més tu puta madre, la perra d'esta maestra me ha castigado, i què he de fer jo com a docent davant d'aquest alumne? Ho he de saber, n'hem de parlar, i quan se'n parla dels nens? No se'n parla. Llavors, el 2011 ens van treure una hora lectiva, després amb l'hora d'Albert se'ns van treure 2, doncs els mestres ja no parlem, ja no és que només no participem, sinó que ja no parlem. Per exemple, en aquest nen que diu tu puta madre, l'últim que necessita quan entra un mestre a la classe és que el castigui. Necessita un altre tipus de reforç, però és que si no en parlem, com actuo jo? Perquè si cada mestre que entra a l'aula actua d'una manera diferent, doncs aquest nen que l'altre dia em deia que de major jo no vull estudiar,
i de què viuràs? De robar. Doncs possiblement aquest nen que té 6 anys i que tenim temps per actuar amb ell, doncs com que no podem parlar perquè no tenim el temps, no ho farem i no ho farem bé. I aquest nen, doncs possiblement, si té clar amb 6 anys que de mayor va vivir de robar, doncs passi la primària i com que ja no ens deixen, com que no podem fer res, doncs va passant, però és que no és un cas, són molts. I amb què ho hem notat? Això quan no parlem està augmentant, no només a la meva escola, vaig parlar la violència a les aules, la violència als patis, la mala relació, en com ens tractem els uns als altres, i tot això va estretament a les condicions laborals que tenim el professorat avui en dia, perquè tot va enfocat a que no puguem parlar, que no puguem participar, que no puguem dialogar i que no podem fer de mestres, sinó que estem fent de buròcrates que hem de contestar uns exàmens de competències a tercer, a sisè, que surtin bé, que surtin per damunt de la mitjana, que puguem dir qui la té més llarga, perquè al cap i a la fi acaba sent això, perquè si els nens passen gana, si els nens no tenen una bona educació, si els nens no tenen ja no ens importa. I quan ve un inspector a dir-nos el que ha anat malament, són el 5,6, hauria de passar un 6,6. Aquest és l'objectiu del proper any. Però que el nen que de mayor quiere robar, això ja no ens preocupa, i aquests nens ens aniran quedant abandonats, i tot això per unes condicions laborals que no afavoreixen l'educació, que responen a criteris mercantilistes, a criteris econòmics i a altres criteris polítics que no responen a una voluntat clara per l'educació pública.